Maria Isabel Ferrer va ser, juntament amb Maria Camps, la primera religiosa que va integrar-se en el projecte de les Llars del Temple quan aquest va ser assumit per la Congregació de Religioses Terciàries Trinitàries l'any 1974. Du així 44 anys treballant en aquest projecte de referència en l'àmbit de protecció al menor a les Illes Balears i 22 al capdavant de la gestió i administració d'aquest centre, ubicat al número 9 del carrer del Temple de Palma. Amb l'entrada de Maria Isabel Ferrer i les Trinitàries, les llars al Temple començaven una nova etapa d'una història que va començar a finals del segle XIX, que és de quan data la fundació de la institució. En l'actualitat, Llars al Temple atén una població de 43 infants i adolescents procedents de famílies amb problemes greus que no els permeten fer-se càrrec dels fills. Aquests menors conviuen en 5 pisos tutelats com aquest, ubicats al mateix centre. Cada pis disposa d'un equip d'educadors propi que treballa per donar als interns un entorn familiar i social de normalitat amb les seves peculiaritats. Els objectius principals són els nens, i que ja no són nens, són menors, perquè són de 3 a 18 anys. Darrere ells els seus pares, que molts d'ells necessiten un recolzament important, que han fet precisament un programa que ha estat molt eficient, perquè aquests pares que pareixien un poc oblidats, com si ja no, aquests pares han ressuscitat, perquè molts d'ells s'han rehabilitat, han pogut retornar els seus fills a casa seva. Per tant, jo diria que l'important és això, anem fent camí i que anem aconseguint objectius que pareixien impensables. Quan vinguérem aquí va ser un poc difícil, havien de fer una volta de 150 graus, perquè havien de convertir un gran dormitori en habitacions petites, un gran menjador, un asilo en casetes, i ho aconseguirem. Mira, en primer moment vaig quedar sorpresa, després me vaig alegrar, i en aquest moment me sento agraïda, perquè no sé per on ha sortit, però han fet un reconeixement d'una cosa que jo no és que me trobi digna d'aquella, però a través meu hem assumit aquesta obra i ho agraeix de tot cor, perquè realment és important per nosaltres.